que li van regalar un quadern pel seu 12è aniversari. Ma mare sempre ha dit que és molt important conservar els arrels, ja que vaig néixer a Xina. A mi sempre m'han agradat molt les paraules, els diccionaris i escriure històries. Quan jo era xicoteta quedàvem amb molts amics de mon pare, dels que vaig fer una gran amistat. Un dia la mestra ens va manar que férem algo que se'ns donarà d'allò més bé. Jo no sabia què fer, ja que no sóc la més llesta i tampoc sé fer coses que els demés fan d'allò més bé. Fins que vaig pensar fer alguna de les meues històries, és a dir, escriure una nova. I a la meua sorpresa va agradar molt a tots. D'aquest mode finalitza un poc la meua història.